Se sent? Hola, se sent? El Josep encara no pot sentir. A la plaça ara ballaran. Benvinguts i benvingudes a la tercera trobada de balls tradicionals, infantils i juvenils de Mariona. Tot seguit podreu veure una mostra de diferents balls, tots ells d'arrels folclòriques catalanes. A l'acabar, tots els infants estan convidats a xocolatada. Aquí tenim unes bosses que després podeu comprar, que són molt resistents i molt maques. I ara començarem la mostra amb les panderetes de Mariona. Un fort aplaudiment!
l'any 2001, arran de la creació Comissió de la Festa dels Petits, on s'intenta que tots els grups folclòrics tinguin representació a la cercavila. Per poder formar part d'aquest grup s'ha de tenir 8 anys. Fan el salt amb els grans al voltant dels 14. D'aquesta manera, entre els 14 i els 16 van amb els dos grups, petits i grans. A part de participar en la festa major de Sant Quintí, també fan sortides per les festes majors dels pobles del voltant, o trobades com la d'avui. Aquí a Mediona ja hem tingut el goig de veure's en altres ocasions. Gràcies per tornar-hi i que gaudiu molt. Un fort aplaudiment!
allà que coneixeu prou bé, les gitanetes de Mediona, que des del 2015 que ballen, salten i castanyolegen per tot el territori. Des d'aquests últims anys hem anat increixendo i ara tenim 3 grups de gitanes. Ara ens ballaran els galerons, la trena i el Pamplonica. Un fort aplaudiment per les gitanetes.
El ball de faixes de Sant Martí de Tous és un ball tradicional i únic que actualment es balla cada any, al novembre, per la festa major del poble en honor al nostre patró Sant Martí. El ball és molt antic, tant que se'n desconeix el seu origen i es va restablir el 1956. Consisteix, ara ho veureu, en una sèrie de combinacions entre dansaires que ballen amb la faixa estesa fins que arriben a conformar un teixit, aguantant el pes d'un dels participants. El ball de faixes de Tous està més viu que mai. Ara mateix són 6 colles que l'interpreten, simulàniament per la festa major. I ara esperem que pugueu gaudir amb tots vostès el ball de faixes de Sant Martí de Tous.
Avui també ens hi acompanyen els capgrossos de Can Benet de la Prua. Aquesta parella es diuen Prua i Bonet. Encantats de rebre'ls a Mediona. Un fort aplaudiment. Els gegantons de Capellades ens tornaran a fer un ball.
Hola? Vale. Bueno, i ara per finalitzar us proposem ballar una polca tots. I ens agradaria que balléssim barrejats. Entre tots, què? Totes les colles aquí a la plaça a ballar la polca i barrejats. Sí, i barrejats entre les colles. La d'avena és sin gluten, no? Mira,